la Direcció General d'Habitatge de la Generalitat ha tancat l'aixeta. Així s'ha comunicat als promotors immobiliaris, entre els quals s'hi troba l'empresa municipal de Sant Cugat Promusa, que no autoritzarà la construcció de noves promocions d'habitatge de protecció oficial de lloguer. El motiu és que s'han acabat els fons que majoritàriament dona el Ministeri de la Vivenda per donar crèdit o subvencions per fer aquest tipus d'habitatges. Cunés ha avançat que l'Ajuntament es planteja, per una banda, demanar crèdits pont per continuar construint pisos de lloguer fins que es desencallin aquestes ajudes públiques, o per l'altra, fins i tot es podria descartar la construcció d'habitatge de protecció oficial de lloguer i fer, a canvi, habitatge de protecció oficial de venda. Cal recordar que aquests fons són imprescindibles perquè la construcció d'aquest tipus d'habitatge social sigui viable. De moment, la impossibilitat de qualificar més expedients d'habitatge de protecció oficial de lloguer afectarà 4 promocions, en total 208 habitatges. A la ciutat de Sant Cugat, Promusa tenia previst construir al camí de la Creu amb Francesc Macià 42 habitatges, al carrer Jeroni Pujada 61 i al carrer Verge de Montserrat 105.